L'activitat que anem a fer ara es diu Bloopers i és com un memory. En aquest cas és un memory per aprendre els números. Com veieu, en aquesta diapositiva ja tenim preparades totes les fitxes del joc i es tracta d'anar girant-les per tal de trobar la parella de números. Oh, bien. Val. Com es construeix aquesta activitat? Anem a una diapositiva nova. Busquem en aquest requadret Lesson Activity Toolkit. Com que ja sabem el títol de l'activitat, que és Pairs, anem a Activities, busquem Pairs i aquí tenim totes les opcions d'aquesta mateixa activitat. Com veieu, l'únic que canvia és el nom i el color de les fitxes. Agafem la que ens interessa, l'arrosseguem a la diapositiva i ja la podem crear. Què hem d'apretar? Edit. Aleshores, aquí ens surten totes les fitxes que tenim en el moment. Però si volem afegir-ne o treure'n, hem d'apretar el número de parelles, busquem, ara mateix volem 3. Com tots sabeu, tenim una galeria. Aquí, materiales esenciales de la galeria. Com que anem a fer un memory de números i ja els tenim aquí, doncs es tracta d'arrossegar-los cap a la diapositiva. I com que ja els tenim, apretem OK. Ui! Què passa? Si no volem que aquests números també surtin aquí al davant, tornem a apretar Edit i traiem el tic de Show Tile Numbers. Tornem a apretar OK i ja tenim el memory creat.